Estimada Adela, introduïm aquí com d'un estel el fulgor que obrirà la caixa de les il·lusions, portadora d'una de les més belles tradicions, que és oferir a la Fallera Major la millor de les exaltacions. Vos presentem en un tres i no res amb tots vostès a Marisa Fornés. Autoritats, Taller Major Infantil de Dénia, familiars, amics, falleres i fallers, bon dia. És per a mi un honor poder dirigir-me avui davant de tots vostès a la Fallera Major Infantil del Centre. Adela, avui estic plena d'orgull de poder tindre l'exclusivitat de poder estar ací dalt amb tu. I per tant, és per a mi un plaer saber que aquest moment serà únic per a les dues. Has sentit la música que sona al fons? La reconeixes? Sí, és la meva melodia preferida. La música omple els sentits i jo, avui, juntant ella, vull plenar-te de paraules boniques i sentiments que t'acompanyaran per sempre. Aquest és el meu regal especial per avui. Música i paraules plenes d'amor. Sempre te dic que eres la meva princesa, però avui no puc dir-te-ho, perquè avui eres Regina, Regina de la festa, Regina de la xicalla fallera que està al teu voltant i, sobretot, Regina, més que mai, d'aquest districte faller, perquè avui Adela Chorné Fornés eres proclamada com la fallera major infantil del districte Centro. Adela, aquest any ha recaigut en tu un títol molt important. Deus de sentir-te gran, de dur-lo per tots els barris de la ciutat en aquest exercici faller. Dus-lo elegant, dus-lo orgullosa, dus-lo amb tota la seriositat que requereix portar un títol amb història. Per això sí, sempre amb alegria, companyerisme i disfrutant de tots els xicotets detalls que fan que un any sigui impossible d'oblidar. Disfruta aquest any. Serà un record que tindràs per sempre en el teu cor. Actes com la treta en la que vares eixir i t'abraçares a Marta, demostrant la teua il·lusió i innocència infantil. El dia del faller, ple de cucanyes divertides i per la nit en el vestit blanc, tan elegant, estaves preciosa. I la carrossa, la imponent carrossa en la que vares passejar pel carrer Campos i que vares lluir esbelta i divertida, com diu el nostre himne, identificant-te així en la teua falla. Adela, aquesta falla t'ha vist créixer i coneix les teues arrels, que som els teus pares, fallers des de fa molts anys. Has heretat el nostre sentir faller i aquest any el teu cor és tot per a la Falla Centro. Poc podria jo imaginar-me, quan em vaig apuntar a aquesta falla, que trobaria una persona tan especial com és el teu pare, de que formaria una família i, sobretot, la felicitat sobrevinguda al tindre dos xiquets meravellosos. El somne que jo tenia de ser fallera major i no va poder ser va tornar a ressorgir quan em digueren que esperava una xiqueta. Tots estos anys he estat pensant de quin color seria el teu traje, com seria l'adreç, de què trataria la presentació, però el que tenia molt clar des del primer moment era que jo em faria l'exaltació. Els primers anys costaràs una miqueta,
Tu que no volies vestir-te i jo correguent darrere per posar-te esta indumentària valenciana que feia que sempre el dia després de Sant Josep caigueres malalta. Però, i la guapeta que jo trobava? Això faltava, que no repetirem a l'any següent. I vares anar fent-te major i prengueres compte de les teues amigues i a poc el desig de ser fallera major arriba al teu cor. Adela, el moment ja ha arribat. El teu desig i el meu somni ja estan complits. I estic davant de tu per dedicar-te les paraules més meravelloses que he trobat al meu cor. Xiqueta meua, aquest any dels quatre cantons seràs l'ama. Duràs les teues arracades i les pintes que faran brillar els teus cabells rogencs. Duràs les vestimentes més engalanades que baix el sol primaveral de Sant Josep faran que lluïsques con les estreles del firmament. La música t'acompanyarà pels carrers, les flors del teu vestit cobraran vida i voldran ballar al teu compàs alegre. A la mantellina negra desfilaràs pel carrer i jo em miraré embadalida amb llàgrimes als ulls, llàgrimes d'emoció de veure el meu somni complit. I arribarà l'hora de prendre foc a la teua falleta. L'olor a pólvora i les flames ompliran els teus sentits i així arribarà al teu cor tot el sentir d'un any faller. Espero que la música i les paraules hagin omplit els teus sentits emocions per a poder cridar així als quatre cantons visca Dénia, visca les falles i visca la falla Centro. I per això vull dir-te que t'estime molt.